Cas 57.463/P, data 3.350 abans de Crist. Reconstrucció dels fets. Dia i lloc de la troballa. 19 de setembre del 1991, a 3.210 metres sobre el nivell del mar, als Alps Otzal, a la frontera entre Itàlia i Àustria. Nom, oficialment home de gel. Col·loquialment, Otzi, nom atorgat pel periodista Carl Wendell, que fa referència al lloc de la seva troballa. L'anàlisi de la mòmia per radiodatació amb carboni 14 ha permès determinar que va morir cap al 3.350-3.100 abans de Crist. L'estudi anatòmic dels ossos de les extremitats inferiors ha permès inferir que la víctima devia tenir una edat de 45 anys i devia mesurar 1,60 m d'alçada. La seva tíbia mostra les adaptacions típiques de les persones que es mouen per terrenys escarpats i pedregosos. Probable ocupació de l'individu, pastor de les muntanyes. Possible causa de la mort. Punta de fletxa de sílex allotjada a l'espatlla esquerra. La fletxa no va afectar òrgans vitals, però va seccionar un vas sanguini important que produïa una hemorràgia, causa més que probable de la seva mort. L'anàlisi de la posició de la punta de fletxa indica que va ser disparada des de relativament lluny. La presència del seu tracte digestiu de pol·len de bedoll, espècie que floreix al juny, permet situar el moment de la mort a finals de primavera o principis d'estiu. En l'àpat anterior a la seva defunció, el subjecte havia ingerit carn de cérvol vermell i cereals. Anteriorment havia consumit carn de cabra dels Alps amb cereals, potser en forma de pa. També s'hi han detectat altres vegetals com aranyons, poma silvestre, baies i llegums, així com restes de bolets. Al tracte digestiu també s'hi ha trobat restes de carbó. Part del menjar, probablement la carn, havia estat cuinada. Anatomia patològica. Traumatisme cranioencefàlic a la part posterior del cap acompanyat de fractura de crani. Lesions produïdes poc abans de la seva mort. Possibles causes, una caiguda o un atac. Ferida profunda recent a la mà. Nombroses abrasions i blaus. L'individu degué estar involucrat en una baralla hores abans de la seva mort.